De nou, disculpeu les hores, però ens hem reunit els tres sindicats fa poc i hem llançat aquest comunicat de premsa i ens hem reunit per avaluar el que ha passat aquest matí, perquè la idea amb la que anàvem, i segons va dir la consellera ahir, era que avui ens posaven damunt de la taula els 8 microacords i la idea era dir si firmàvem o no firmàvem. I quan hem arribat, nosaltres ja anàvem en voluntat de reobrir la negociació i és el que finalment ha passat. Hem reobert la negociació. Per tant, això és una notícia molt positiva. I hem hagut de tornar-li a dir-li a la conselleria quines són les nostres propostes que falten en aquests documents, com si no les tinguera, però bé, en fi, hem tornat a estar ahí 4 hores o no sé quantes per a dir-li que volem això, volem això, volem això de cada un dels documents. Al final la conselleria, avui hem notat un to més cordial, com que estan amb ganes de que almenys els tres sindicats que no han firmat res fins ara firmem. I això potser és una bona notícia. Al final de la reunió la conselleria ens ha dit recollirem totes les propostes que heu fet i vos enviarem un document ja, un nou document, o bé demà divendres o bé el dilluns. I a partir d'ahir, el dimarts, dimecres i dijous continuarem negociant, però ja no en el format que tenim ara, sinó segmentat per direccions generals. I s'ha acabat ahir la reunió. Aleshores, nosaltres ens hem reunit per a acordar això, perquè no ho hem pogut parlar aquest matí. Òbviament, nosaltres no acceptem aquest calendari tan llarg, sinó que el que volem és tindre demà el document i, si cal, i ho diem en el comunicat, este cap de setmana ens tanquem a continuar la negociació. Perquè les propostes ja les coneixen, han tingut temps de sobre per a pressupostar-les, han tingut i ara ens estan intentant dilatar en el temps encara més la negociació. Per tant, no és qüestió de que ara ens anem reunint, sinó que ens diguen ja, este cap de setmana mateixa, si el que hem continuat proposant avui ens ho accepten o no. I ja està. I d'altra banda, demà, divendres, vos llançarem l'enquesta amb la documentació que tenim fins al moment, perquè també pensem que la conselleria, com no para de dir-nos que no té diners ni per a increments salarials, ni per a plantilles, ni per a ràtios, doncs tampoc confiem massa en que les propostes que ens puguem fer demà o dilluns complisquen amb les expectatives que portem mesos demanant. Per tant, demà llançarem l'enquesta al llarg del matí i també us preguntarem com continuem la setmana que ve. Que la setmana que ve continuarà sent clau perquè, insistisc, hem reobert la negociació i això és molt important, perquè al final nosaltres anem a negociar fins al final, perquè el que volem són millores. I demà serà una setmana, insistisc, demà, este cap de setmana o la setmana que ve serà una setmana clau encara. Per tant, estigueu atents al formulari i esperem les vostres respostes. Moltes gràcies per la resistència, per estar ahí cada dia, que ens dona moltíssima força, ànim i endavant.